Benvingudes i benvinguts a La Maraldina, el podcast dedicat a aspectes poc coneguts o poc investigats de l'obra de l'escriptora Mercè Rodoreda. Després de la pausa de Cap d'Any i de la pausa de Reis, tornem avui i ho fem per fer pujar el metro a Rodoreda. Sí, encara que pugui semblar estrany, el metro surt en alguna de les obres de la novel·lista, sobretot en els seus contes. I com és notori, a més també, en una escriptora eminentment urbana com era ella, que va viure gran part de la seva vida, la major part de la seva vida en ciutats i en grans ciutats, el metro formava part de la seva realitat quotidiana. Hem de pensar, per exemple, que just quan ara fa 100 anys estàvem celebrant a final de l'any 2024, que feia 100 anys que s'havia inaugurat el metro de Barcelona, doncs pensem que en aquella època, l'any 24, finals del 24, ella era una adolescent de només 16 anys i, per tant, devia estar atenta o devia sentir la inauguració d'aquest nou sistema de transport que tenia Barcelona, ella que seria una dona moderna. I a més també hem de pensar que quan era a París, aquella ciutat tan gran, amb aquell metro tan immens, el va haver d'agafar moltes vegades. Així doncs, pròxima parada de la Maraldina, Rodoreda i el metro. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. Som en un dels vagons del metro de París. I hem entrat per un baixador com tots els altres i a dins, com en totes les altres estacions, les parets estan enrajolades de blanc, amb el sostre que fa corba i si hi heu estat haureu vist que té unes sanefes que en alguns trams són de color verd, en altres blaus i en altres marrons, però que sempre tenen unes formes donades. Doncs bé, a dins del vagó, a primera hora, els seients són plens de gent amb cara de son o bé amb cara de preocupació, però almenys aquí tothom pot escapar del fred que fa la superfície, perquè avui és hivern. I a París, el clima humit fa que tothom hagi d'anar amb guants i amb barret. El de París és un metro molt antic. Es va obrir un quart de segle abans del de Barcelona, l'any 1900, i compta amb una xarxa immensa de línies que de vegades travessen per sota del riu Sena. Nosaltres som a la línia 14, de color verd fosc, i el metro es va aturant a les parades. Madeleine, Concorde, Assemblée Nationale, Solferino, Rue du Bac, Rennes, i arriba a la parada més pròxima a casa de Rodoreda, a la rue Cherche-Midi, número 21, dels anys que va estar vivint a París entre l'any 1946 i el 54. L'estació és Sèvres-Babylon. En un programa que havia de fer per Televisió Espanyola, la realitzadora Mercè Vilaret va demanar a Rodoreda que escrivís alguns records de la seva vida
I quan l'escriptora es va recordar de París, una de les imatges més impressionants que se li havia quedat gravada era la de l'interior del metro de la capital francesa. Resulta que a Rodoreda no li agradava gens el metro. Deia que hi havia passat molt mals moments, perquè sobretot s'hi perdia, si es veu que s'hi havia perdut moltes vegades en les seves múltiples correspondències. Hem de pensar que el metro de París és complexa i que aquells passadissos enrajolats de blanc de vegades és fàcil de perdre-s'hi. Es veu que un cop havia trobat Rodoreda un home sense cames que tocava l'acordió i que durant tot aquell matí que va estar fent viatges en metro, passés per on passés, sempre acabava al davant d'aquell home que tocava l'acordió. Però efectivament no es tractava només d'un record, perquè a les cartes dels anys 50 tenim la prova que Mercè Rodoreda s'havia perdut més d'una vegada en el metro de París. Per exemple, a la carta que li escrivia a Joan Prat, més conegut com Armand Obiols, el dia 10 de juliol de l'any 1953, li explica que vol anar a veure una exposició d'art del pintor fauvista Raoul Dufy, que havia mort feia molts pocs mesos, i en la carta diu exactament això. A la tarda em vaig decidir, després de sospesar-ho molt, d'anar a veure l'exposició Dufy. Vaig agafar el metro, canvi a Concorde, canvi a l'Étoile. I quan ja feia una estona que viatjava, em vaig trobar que em dirigia a Pigalle. Torno enrere, canvio de direcció, i em vaig trobar a l'estació Argentine, on vaig baixar. Aleshores m'informo, cap a l'Étoile. Cap a l'Étoile falta gent, fins a Franklin Roosevelt, i allà, sense més destorps, em va dur cap a Iena. La primera època de Dufy no em va entusiasmar gens i vaig pensar que no valia la pena d'haver fet tant de canvi de metro. Li queda brut, monòton, sense gràcia i més aviat mediocre, malgrat que ja apunten en alguna tela les palmeres i les banderoles. A mida que vas avançant i a mida que ell avança, la cosa canvia. Comença a trobar l'estil, comença la gràcia, les ratlles curtes i nervioses, la claror, les cabretes del mar, i s'instal·la en el mar i en els colors com si fos a casa seva. I a mida que es va avançant, creix, que diria el nostre estimat Agelet, i de la gràcia i de l'agilitat, de la facilitat i el savoir-faire, es trasllada amb l'experiència i el pas dels anys a la força i al classicisme. Un senyoràs. Vaig quedar enlluernada. És allò que la fama, en realitat, la té qui la mereix. Rodoreda va incloure el metro en algun dels seus contes. Un d'ells és el relat Abans de morir, que tanca el recull 22 contes que va rebre el Premi Víctor Català de 1957 i que es va publicar a Selecta el 1958. Es tracta d'un conte llarg narrat per la veu, en primera persona, de Marta Coll. És una noia que viu sola en una pensió i que creu que no es vol casar, que té un caràcter aparentment gèlid i que diu que no s'estima res. Ja ho hem dit, és una primera persona i hi ha trossos del seu diari i trossos que després sabrem que és una carta. També en aquesta carta hi apareixen escenes i històries narrades, no? Explicades per ella mateixa, on narra sobretot el seu festeig lent i el seu casament i la història, no?, del seu casament amb un advocat de nom Màrius Roig, a qui es veu que va conèixer en un cafè. És una relació d'entrada que té molt del mite de Pigmalió, en la qual l'home li diu a la dona, a la Marta, què s'ha de fer, com s'ha de ser, i ella com a dona encarna totes aquestes ordres que li va donant en Màrius Roig. Marta Coll acaba fent, d'alguna manera, i acaba sent el que vol aquest home, però
ell sap que el seu marit amaga unes cartes, més o menys 30 cartes a dintre de sobres de color malva. Ho sap perquè una vegada els ha trobat casualment. El comte de Rodoreda es deté especialment a explicar el desig que sent la Marta per llegir aquestes cartes, aquesta part amagada de la relació que s'ha trobat d'improvís, però que ho ha trobat i no ha pogut llegir les cartes. Un dia no pot llegir-les perquè la cartera està tancada amb clau, la cartera que guarda el seu home, i que ha vist que el seu home es posava molt nerviós quan ella intentava agafar aquestes cartes, no? L'altre dia la serventa, l'Emília, l'està vigilant tota l'estona i ella, per tant, no pot agafar les cartes. Fins que un dia, una nit, en Màrius és al bany i ella aconsegueix treure de la cartera, que està tancada amb clau, però aconsegueix treure 3 cartes de dintre de la cartera i les amaga sota de l'estora, i al matí següent surt de casa per llegir-les. I on ho fa? On va a llegir aquestes cartes? On pensa que ningú s'adonarà de res, que serà anònima del tot? Doncs bé, se'n va primer al metro i després a un cafè. Llegim, doncs, aquest passatge del conte abans de morir, en el qual apareixen aquestes 3 cartes i el metro. I diu així: l'escassa gent que hi havia pels carrers em semblava que em mirava, que tots veien al fons del meu portamonedes les 3 cartes robades. No sé com hi vaig anar a parar, però em vaig trobar en una estació de metro. En ser-hi, em va semblar que era el lloc més adequat per a llegir les cartes. Asseguda en un banc, entre el vaivé dels cotxes i de gent atrafegada, qui s'adonaria de mi? Va ser aleshores que vaig veure Roger, que s'apropava. No sé quina cara devia fer de pànic. El que sé és la cara d'esverament que feu ell. Esteu malalta? No, però d'una temporada ençà tinc els nervis desfets i dormo poc, vaig afegir. Vaig somriure benèvolament. Ja veig que hauré de venir-vos a visitar-vos, quan vulgueu. La seva presència va calmar-me i em va saber greu que em deixés. No pugeu? No, espero una amiga. Des de la finestrella del vagó em feu adéu amb la mà i jo vaig continuar en el meu banc, sense ni gosar obrir el portamonedes. En sortir del metro, em semblà que arribava per primera vegada a una ciutat gran. Ni les cases, ni la claror, ni el cel no m'eren familiars. Em sentia com es deu sentir un convalescent després d'una malaltia llarga. Caminava com un autòmat. D'esma, vaig entrar en un cafè, com en els meus temps d'estudiant. Em vaig asseure, vaig treure les cartes del portamonedes i, com si el que contenien em fos absolutament aliè, vaig començar a llegir-les. La primera deia: estimat, encara et veig a l'estació i sento la teva veu. No havia d'haver vingut. Tinc l'obsessió del nostre adéu i aquesta pena tan forta és perquè mai més no podrem viure com hem viscut. Ha estat una felicitat molt breu. Escriu-me, sobretot escriu-me. Si haguessin de castigar-me, la punició més forta seria que no em deixessin saber mai més res de tu. Escriu-me a nom de Liana Porta i a la seva adreça. És una amiga d'absoluta confiança. Li donava l'adreça. Mai més no oblidaré aquests mesos que hem viscut junts. Recorda't sempre d'això. No t'oblidaré mai més. Elisa. Doncs amb aquesta descoberta i amb aquestes cartes és com continua la història d'abans de morir. A les cartes, com hem vist, Marta descobreix que Màrius tenia un altre amor, Elisa, que es cobria sota un altre nom, el nom d'una amiga, el nom de Liana.
I aquestes cartes portaran fins a un desenllaç molt ben travat, el conte està molt i molt ben lligat, aquest Roger, com us heu pogut adonar, és un metge i ens adonarem al final de tot que tingui tot el sentit que hagi aparegut just en aquest moment al metro, però no us explicaré al final del conte perquè aneu directament al recull 22 contes i el llegiu. Recordeu, és el conte del final de tot, el conte número 22 i ja sabeu que el conte que es tria per obrir i per cloure un volum de contes no es fa a l'atzar, és a dir, que està absolutament buscat. Hi ha un altre conte interessant on surt el metro. En aquest cas està inclòs el recull Semblava de seda i altres contes, que es va publicar l'any 1978 a edicions 62. Es tracta d'una narració començada per Rodoreda a la ciutat de Bordeus, és a dir, als anys 40, i aquest conte es titula Bitllet de 1000 i passa també a París. En aquest cas es tracta d'una dona que es prostitueix. És un tema que surt habitualment en l'obra de Mercè Rodoreda. No sé si recordeu, per exemple, la Cecília C, del carrer de les Camèlies, o també hi ha aquest tema a La mort i la primavera, però en altres contes també apareix. I aquí, a Bitllet de 1000, hi és. En aquest cas, tria la plaça Pigalle, la protagonista del conte, molt a prop del baixador del metro per oferir els seus serveis. Si heu estat mai a la zona de Montmartre, a París, sabreu que tot el boulevard Clichy, però especialment la plaça Pigalle, és un centre, un lloc tradicionalment lligat als establiments relacionats amb l'erotisme i amb el sexe. De fet, la plaça Pigalle és l'epicentre del que es coneix com el barri roig de París, emulant una mica Amsterdam. És el barri on es va popularitzar el cancan, on hi havia nombrosos establiments de prostitució i, per tant, de tota la immensa xarxa de metro que té París, és revelador que Rodoreda triés exactament aquesta estació, l'estació de Pigalle. Per tant, veiem que Rodoreda coneixia a fons la ciutat on vivia, doncs busqués aquesta estació perquè la protagonista es prostituís. Fins aquí la història de Mercè Rodoreda i el metro. Us hem explicat les cartes, les anècdotes, els breus passatges de contes on apareix el metro, però potser ens n'hem deixat algun. Jo us convido a que ja siguin els comentaris de la mateixa plataforma de Spotify, d'iVoox o de qualsevol de les plataformes on es pot escoltar el nostre podcast, o bé a les nostres xarxes socials, tant jo, l'Eva Comas Arnal, com també l'Albert Garlo, que ja sabeu que s'ocupa de tota l'estètica sonora de la Maraldina, que deixeu-nos ser una mica vanitosos i dir-vos que ens agrada molt i molt aquesta estètica, doncs estarem molt contents si ens deixeu algun comentari que ens digui aquí la Rodoreda també parla del metro. No hem volgut incloure, òbviament, el tren, perquè ja li vam dedicar un altre capítol, i els ferrocarrils de la Generalitat, que per exemple al començament de l'Home surten molt i d'una manera important, doncs pensem que tampoc no s'havien d'incloure dintre del capítol del metro. Però si vosaltres en trobeu algun altre, digueu-nos-ho i ens fareu molt feliços i molt contents. I fins d'aquí pocs dies que tindrem un altre capítol de la Maraldina.
La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda.